Seguit en presentarem una altra. No és tant pel contingut, perquè en realitat la que nosaltres presentem és bàsicament la mateixa, només que inclou 3 punts que per nosaltres són indispensables. I bé, bàsicament el punt principal que creiem indispensable és incloure en la definició mateixa de refugiats. El govern vol reduir-la exclusivament a l'asil d'aquells que fugen d'un conflicte bèl·lic. Bé, nosaltres pensem que és inacceptable no ampliar aquesta categoria a les persones que es veuen obligades a fugir dels seus respectius països per motius econòmics. La majoria de vegades és per deixar enrere escenaris de diferents tipus de violència, fam i misèria, fugint de la mort, en definitiva. Per nosaltres no és una qüestió d'afegir continguts, sinó que és una qüestió indispensable. Nosaltres no ens sentim capaços de diferenciar o d'establir un sistema jeràrquic i decidir qui es mereix l'ajuda i qui no. No ens sentim capaços. Per nosaltres, tots els països que estan en conflicte ara mateix i totes les persones que fugen de situacions greus de misèria, fam i, en conseqüència, mort, es mereixen les mateixes condicions d'ajuda.